Ja fa 10 anys que l'escola Bressol als Daus va obrir les seves portes. En aquell moment, la llar d'infants sorprenia els cardedeuencs pel seu disseny arquitectònic, en forma de cubs, però també perquè aportava algunes novetats didàctiques pels infants. Els racons o petits laboratoris, espais on els més petits podien experimentar lliurement, eren el preàmbul d'una tendència educativa que a poc s'ha anat consolidant també a les escoles. Amb motiu d'aquest aniversari, l'Escola Bressol ha organitzat una celebració oberta a tots els cardedeuencs i que es durà a terme el proper dissabte a les seves instal·lacions. Al llarg del matí s'han programat tallers, l'actuació musical del grup Batucar l'Olla i l'animació del grup La Bicicleta. Tot amb l'objectiu de celebrar com correspon aquests 10 anys tenint cura d'alguns dels cardedeuencs més menuts. Ho hem viscut d'una manera molta intensitat i molt ràpid, no? Jo crec que viure a l'Escola Bressol et fa estar viu cada dia, no? Cada dia és una mica una festa i cada dia és un regal, perquè ells són nens molt capaços i nenes molt capaços, molt curiosos i amb moltes ganes d'aprendre. Per tant, és una motivació constant que fa que estem en continu repte per donar resposta, no? A les seves curiositats, a les seves necessitats. Jo crec que hem viscut 10 anys amb molta il·lusió, amb molta empenta i aquí continuem amb les mateixes ganes. Tot i haver passat aquests 10 anys, l'Escola Bressol continua posant-se al dia pel que fa a l'adaptació educativa i social. Tant és així que actualment és un dels 3 centres pilots de Cardedeu que forma part del projecte Cardedeu Coeduca, amb l'objectiu de millorar les diferències de gènere existents en els centres educatius.